aquest equilibri. Un dels millors pares del món. Tomàs Amella, guitarra i veu. Santiago Huguet, la U. Paco Salvador, la U, el hombre de enciclopedia. José López, Peu, el sistema de la media. Sempre Saúl, con alta de escritura. Y además, tuve un pollo que es una maravilla de color. José Fabregat, con treball i veu. Y el auténtico alma musical, Chimo Fabregat, acordeón, veu y dirección musical. L'orquestra del Bombero Torero a la Festa de Bombero. I ara sí, és moment de que des d'esta tribuna parle seriosament el director musical, Chimo Fabregat. Bueno, per nosaltres vam començar aquesta aventura fa ara 25 anys. De veritat que ja no pensàvem mai que podríem actuar així dins este recinte i que podríem, per almenys, donar un ratet de satisfacció a la gent de Castelló. Estic contentíssim, de veritat, nosaltres necessitàvem una actuació davant del públic de Castelló para reaccionarnos con rondalla castellonera, perquè creiem que, com vas dir l'altre dia per la televisió, hem sigut una rondalla totalment irregular. Han fet coses de quan en quan, però no han tingut una línia a seguir. A partir d'ara us prometem que seguirem component cançons per a la nostra terra i en honor a Castelló i a tots els castelloners. Gràcies.